i per tant a la primera agressió que hi ha es fa una càrrega de distracció que ens permet al grup aprofitar aquest moment de distracció. Gràcies per tot el que feu. No, en general nosaltres, clar, no és que hi hagi una coreografia avui, realment són exercicis que nosaltres practiquem de forma assídua. Sí que és ben cert també que no exactament fent les mateixes tècniques, per tant hi ha un ventall molt ampli. Avui el que hem fet és un entrenament per nosaltres. En si ens ha permès treballar diferents aspectes com és el treball d'helicòpter, el treball d'assalt i el treball de registre.